Happy Hour. Chao, bona nit. Bona nit, com estàs? Escolta, vens avui molt diferent, no? Avui vinc diferent perquè avui la faràndula és diferent, perquè té una aura així màgica. Què vas, de maga, avui? No, vaig de maja. De maja em diria ma mare, vaig de maja. No, no, vaig una mica així. Què has fet aquesta setmana? Mira, aquesta setmana hem anat a jugar a un joc mental, un esport mental. Saps que hi ha esports mentals, com per exemple els escacs. Nosaltres hem fet billar. I per què hem fet un joc mental? El billar és mental? És un esport mental, sí, sí, està estipulat com a tal, esport mental. I hem anat amb un mentalista per a fer un esport mental. Un mentalista? Un mentalista. El Lluís Pardo, que jo he de dir que quan vaig arribar al lloc on aniríem a jugar a billar em vaig posar una mica nerviosa. Nerviosa de veritat, eh? Mira. Ai, ai. Avui us he de dir que estic bastant nerviosa, és veritat, eh? Perquè el convidat d'avui té la capacitat de posar-se a dins de la nostra ment. I jo la ment la tinc una mica així com desendreçada, una mica de vergonya. Però, clar, potser tenim sort i ell és el que me l'acaba endreçant. Lluís Pardo, com estàs? Què tal? Molt bé. A tu t'ha passat mai això de que una persona que hagi hipnotitzat hagi acabat a l'hospital? No. Doncs em quedo bastant més tranquil·la. Quan vulguis, comencem. Vinga! I aquí vam començar aquesta partida de billar. Jo vaig triar les llises i anàvem posant les boles... Et veig bastant... Bastant què? Dominant el tema billar, no? Doncs mira, he de dir que em vaig sorprendre i crec que és... Escolta, molt bé. Crec que el Lluís feia alguna mena de telecinesi perquè jo pogués finalment posar les pilotes a dins dels forats, perquè crec que mai havia aconseguit la fita que pots aconseguir durant aquesta partida de billar. Telecinesi, eh? Telecinesi. T'he après una paraula avui. No sabies? Telecinesi. Tu creus en aquestes coses? Jo hi crec molt. Sí? I crec molt, i per això estava així de nerviosa, de veritat, eh? Perquè en qualsevol moment pensava, dic, bueno, hi ha gent que diu, mira, a mi no em podran immunitzar mai, no sé si tu penses així. Jo penso que m'agradaria comprovar-ho. Ets una mica escèptic. Sí, una mica escèptic, sí. Doncs jo no, jo soc tot el contrari. Jo penso, mira, ja estic hipnotitzada. Ui, ui, ara, mira, ara, jo sé què em passa. Penso de seguida. Jo penso així. I per això, després vaig dir, mira, li faré una entrevista. A veure què. A veure què en traiem de tot plegat. Doncs vaja, Lluís, ja tenim el billar. Tu jugues molt sovint en això del billar? Jugava, ara fa temps que no. Ara fa temps que no jugues. Però tinc ganes de tornar a agafar el ritme. La gent ens fa una mica de por o de respecte, el nostre subconscient. Fa molta por i respecte perquè és algú que desconeixem, que una pròpia persona, quan investiga amb el seu cervell, perd por sobre ella mateixa. Llavors és més fàcil deixar-se portar i deixar-se portar per la imaginació. I què li passa al nostre cervell quan ens estan hipnotitzant? Mira, imagina't que això és el cervell. Això és la part del subconscient i això és la consciència, que és com és normalment, sempre. Llavors jo li passo, tu tindràs una informació, no? Jo et dic, aquesta taula és verda. I entra la informació per aquí, el conscient, i el conscient li diu al subconscient, em diu el Lluís que aquesta taula és verda. I aquest li torna la resposta de que 1 milió o 10 milions de vegades li han dit que aquest és el color marrón i ara una vegada li han dit que és verda. Torna a l'informe de la subconsciència, llavors la consciència analitza i diu, impossible, si m'han dit 10 milions de vegades que és marrón i una verda, no pot ser marrón, és verda. Lluís m'està enganyant o m'està prenent el pèl. Però quan estàs en un estat d'hipnosis, el que fas és apartar la consciència i deixar-la aquí molt petitona. Llavors, si al subconscient li dius que això és verd, el subconscient accepta que això és verd, perquè no està la part conscient que ho analitzi. Llavors, tota la informació que li entra al subconscient és vàlida. A no ser que li estiguis donant informació que ja s'escapi i sigui, doncs, vagi en contra dels teus principis, de la teva èptica, etc. Si jo et dic que matis a una persona, automàticament el conscient fa ust. I que això és algo que no, que se m'escapa. I despertaries automàticament. Quan vas començar a interessar-te per tot això? Jo vaig començar als 6 anys amb la màgia Borràs.
Sí, em van regalar una caixa de Massiva Borràs i es va convertir en el meu juguet favorit. I va donar molt de sí, aquesta Massiva. Sí, sí, molt, molt. Estava tot el dia doncs, practicant, assajant i fent coses. En vez d'agafar una pilota i jugar a futbol, doncs, estava amb les meves coses de la Massiva Borràs. Van veure que m'agrada, em van regalar doncs, jocs, llibres i em vaig anar introduint fins que va ser un hobby molt fort que amb els anys el hobby ja es va convertir en una professió. Llavors vaig començar a estudiar hipnosis, comunicació no verbal, per aplicar-ho tot i aconseguir doncs, efectes més forts, més potents i més impactants. És fàcil estudiar hipnosi? Qualsevol s'hi pot posar? No, és difícil. És difícil, ja no només hipnosis, mentalisme, il·lusionisme, realment és complicat perquè són moltes hores de dedicació on quan comences no veus res, no veus que avancis a cap lloc. No? Hi ha exercicis que potser tens que seure i començar a observar les persones, com caminen, com es mouen, com parlen, com reacciona cada paraula. I en principi et perds molt i tens que tenir molta paciència. I després a fer servir les tècniques per portar una persona a hipnosis també són complicades. A vegades ho fas i sembla molt fàcil, però si fas certs moviments o certes paraules una mil·lèsima de segon més tard o més aviat, no et serveix per res. Tu tens el rècord mundial d'anar amb moto, amb una Harley Davidson, correcte? Sí, sí, sí. 7 quilòmetres per dins de l'Hospitalet, 7 quilòmetres i mig, sense veure res, absolutament res. Res, i sense parar el tràfic. Ah, això era una pregunta que volia fer. Sense parar el tràfic? Sense parar el tràfic. Com practiques això sense haver mort 3 vegades? Doncs mira, assajant molt, estudiant diferents tècniques, que no diré, diferents tècniques que a mi m'ajuden, molta psicològica, i assajant doncs, molt anar amb els ulls venats, primer caminant, després amb bici, després amb cotxe, primer per casa, després pel carrer, i aguditzant els altres sentits, etc. I ara estàs a la sala Muntaner, amb Hipnos, volum 2, fins a final de temporada. Fins a final de temporada, fins a finals de juliol. Què hi ha en aquest Hipnos que no hi havia al primer? Hi ha més experiències d'hipnosis més profunda. És un espectacle on convido a que pugin també molts escèptics, perquè sempre hi ha escèptics, sempre hi ha persones que no es creuen res. Però hi ha una cosa i és que a vegades no fa falta creure en algú perquè aquest algú existeixi. Mira, com que tu abans quan hem jugat has anat a llises, has agafat diverses boles llises, vull que les posis en fila amb l'ordre que tu vegis, perquè vegis que jo no tinc cap control o que les poso d'alguna manera per sugestionar-te. Posa-les en fila amb l'ordre que tu vulguis. I puc no mirar mentre les poso en fila? Sí, sí, sí. No miraré. Miro només que no se m'escapin. Que es vegin els números? M'és igual, el que m'importen són els colors. Els colors? Sí. D'acord. El billar és un joc on ha servit molt per apostes, per apostar, vale? On s'ha jugat amb calés, amb diners. Jo t'explico, en aquest bitllet, abans de venir, he escrit alguna cosa dins del bitllet. Dins del bitllet. Dins del bitllet, vale? És una predicció, vale? Si la meva predicció falla, et quedes amb el bitllet. D'acord. Vale? Si no falla, no et demanaré un altre dia. Ah, està bé, això vale? No. Vale. O sigui, o guanyes o no guanyes, ja no està. Guanyo. Vale. De les boles que has posat ja amb l'ordre que tu vulguis, primera, vull que n'agafis dos, les que tu vulguis. Simplement les agafes. De les tres que en queden, agafen dos. Molt bé. Vull que tu mateixa desdobleguis el bitllet i llegeixis el que hi ha escrit en el bitllet. Que haver guardat la bola verda per a guanyar. He perdut! He perdut! Que fort! Aquesta predicció la va escriure en aquest bitllet abans de començar a gravar tot el que vam gravar. Abans de començar a gravar tot, no el truc, sinó abans de començar a gravar el billar, de l'entrevista, de tot, va escriure això en aquest bitllet i no va parlar amb mi per res. Ni res. Aquestes coses, Garriga, es posen a dins de la ment d'un... Aquí, donant-li voltes... Jo estava tota l'estona pensant, a veure què pensaràs, perquè clar, com sap el que penses, a veure què pensaràs.
Sí, sí. Luis Pardo, no a la sala Montaner. Hipnotitzar? No. O sí, igual hauríem, sí que estava hipnotitzada. Hauria molat molt veure't hipnotitzada. Si vols, ho proposem. Jo l'aniré a veure pròximament a la sala Montaner, a veure què passa, perquè em fa gràcia això de que m'hipnotitzi. Em deixen amb la mà enganxada sobre una taula, fent coses així. Puc hipnotitzar jo, a veure si surt bé. Si ho vols provar. No, no ho farem. Míriam Riau, la setmana que ve què tenim? La setmana que ve anirem a córrer, amb un corredor que coneixem molt bé en aquesta casa, que el veiem donant notícies. Em sembla que ja ho sé. Doncs amb ell hem anat a córrer. Que ha corregut molt. Ha corregut molt. Aquesta marató no l'ha fet per això, li hem posat falta. Bé, sí que l'ha fet, però sense córrer. Sense córrer, exacte. Míriam Riau, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I ara li dic al